Las antiguas cortes son indudablemente las fuentes de las que ha emanado la buena legislación que elevó este antiguo reino al más floreciente y respetable estado, y las supremas asambleas, en las que se trataban y resolvían por los monarcas los negocios más graves del estado. Procesos de las antiguas cortes y parlamentos, de Cataluña, Aragón y Valencia, custodiados en el Archivo General de la Corona de Aragón. Mira, Marina. Pròsper de Bofarull i Mascaró, arxiver, historiador i director de l'Arxiu de la Corona d'Aragó des de 1814 a 1849. Sota la seva direcció, que es conduïa en temps convulsos, l'arxiu es converteix en centre d'investigació, més que en una mena d'oficina administrativa, amb l'accés restringit però lliure a les seves sales de recerca, com aquesta, en què ara estem. Per aquí passaren milers d'investigadors nacionals i forans, perquè l'arxiu, al segle XIX, es convertí en el centre cultural històric de la ciutat de Barcelona i de la Corona. Bofarull ideà la col·lecció de documents inèdits de l'Arxiu de la Corona d'Aragón, que tens ara entre les mans, Marina. Lluny de llegendes, mites i falsedats, volia fer una història científica, veraç i rigorosa, per a donar a conèixer els immensos materials que atresorava l'arxiu. I començar per les actes del compromís de Casp, és a dir, a mitjans del segle XIX, en el moment en què es debatia la qüestió política de la successió de la dinastia monàrquica. L'arxiver Bofarull es deté a publicar com un parlament sobirà debatir, acordar i solucionar la qüestió de la successió a la Corona d'Aragó, després de mort sense descendència el darrer rei del casal de Barcelona, Martí l'Humà. Tota una declaració d'intencions, a la meu parer. Com veus, Marina, les Corts foren un fenomen de llarga durada. L'altre dia em demanaves què importància tingueren les Corts en la nostra història. La vida política i administrativa de la Corona d'Aragó es centrava en la relació del monarca amb la cort general? Com es garantia el sistema polític i la superioritat de les lleis pactades? Doncs, Marina, la resposta la trobaràs a l'Arxiu de la Corona d'Aragó. Et recomano, ja que la documentació abasta centenars d'anys, que comencis per les sèries conservades de processos de corts. Aquests processos veuràs que recullen tot allò que va succeir durant les reunions. Són les actes o diaris de les sessions de les Corts, celebrades en els territoris de la Corona Aragonesa, des de 1350 amb el procés de les Corts de Perpinyà, convocades per Pere el Cerimoniós, fins al Parlament de Càller, a Sardenya, el 1698, o les convocades per l'arxiduc Carles d'Àustria, el 1705, a Barcelona. Estic estudiant el sistema pactista i els parlaments de la Corona d'Aragó i m'interessa saber com accedir a les fonts sobre les Corts Generals en els segles XIV i XV. Bé, és un tema d'investigació molt ampli que dona peu a moltes interpretacions i punts de vista i crec que el que és bàsic en principi és un coneixement de la bibliografia del que s'ha escrit anteriorment per tal de poder treure el fil a partir del qual crear la teva pròpia investigació. I després el coneixement de la paleografia, és a dir, de les escriptures antigues en les quals estan escrits els documents i de les llengües en les quals estan escrits els documents, bàsicament el llatí, tot i que també altres llengües vulgars que es parlen a la corona. Bé, de tot això et podran assessorar més abastament després a la sala d'investigadors. Ara, si vols, podem passar un moment al despatx d'altes i et fem d'alta. Molt bé, aquí tens la teva acreditació, la clàusula de protecció de dades per firmar, on puguis, i aquí tens les normes d'ús i la teva tarja d'investigadora. Vale, ya lo tenemos precisamente toda esta serie, por la trascendencia y la importancia que tiene, la tenemos digitalizada y está colgada en internet. De libre acceso, lo puedes ver cuando quieras, desde casa tranquilamente. Yo te enseño cómo se accede y si acaso miras ahora otras cosas, ¿no?, más concretas que no estén colgadas, ¿vale? Y aprovechas el tiempo ya que estás aquí, el resto lo puedes mirar desde tu casa tranquilamente.
Les corts simbolitzen el pacte entre el rei i el regne. L'equilibri de forces es veu representat en l'esquema dibuixat al procés comú del protonotari de la Cort General de Montsó de l'any 1435. Les corts eren compostes per tres braços o estaments: l'eclesiàstic, el militar o noble i el reial. Les corts es convocaven per regnes, però també podrien ser generals si congregaven conjuntament a Aragó, València i Catalunya, en Montsó o Fraga, localitats frontera dels territoris. En les corts, la corona cercava la col·laboració dels regnes en matèria econòmica, mentre els regnes, per la seva banda, intentaven limitar el poder reial. Les corts es celebraven d'acord amb unes pautes de procediments sumament formalistes, que es podrien reduir a la convocatòria, la proposició reial, la satisfacció dels greuges i el donatiu. El sistema pactista té com a corol·lari la creació del dret general. El darrer estadi de les corts és, per tant, la publicació de les lleis, dites constitucions, furs i capítols d'acords. De les constitucions, furs i actes d'acords, hi ha desenes d'edicions, tant manuscrites com impreses. El tema básico de mi investigación es analizar el funcionamiento interno de los estamentos sardos, de brazo eclesiástico, militar y real, entendidos como estructuras institucionales parlamentarias, y de qué manera este parlamento se relacionaba con la monarquía. El coneixement de les corts és un observatori privilegiat per analitzar les relacions entre monarques i els subjectes polítics. De fet, hi ha molta documentació que es conserva sobre la corona d'Aragó. Van ser pràcticament els primers testimonis de parlaments en Occident. A més, desenvolupen sistemes fiscals autònoms, gestionen el deute públic, tenen òrgans de govern i, en conseqüència, capacitats diferenciades per pactar amb el poder monàrquic. Pero no solo se tiene que valorar desde el punto de vista político e institucional, también se tiene que valorar el punto de vista económico. Por ejemplo, cuando los berberiscos y otomanos estuvieron cerca de la zona, la corona de Aragón tuvo que valorar su capacidad defensiva, cosa que hizo que demandara tropas, dinero y víveres a sus territorios, y eso los exprimió. Mi investigación trata sobre el impacto económico en el territorio mediterráneo. Por ejemplo, el Reino de Valencia, al principio, a mediados del siglo XVI, dio 100.000 libras y 50 años más tarde la cantidad subió a más de 1 millón de libras. Les corts són només un dels milers de temes susceptibles de ser estudiats a través de les fonts de l'arxiu. La història de la dona, dels treballadors, de les mentalitats, la urbana o l'econòmica en són altres arguments que ens apropen a la contemporaneïtat. S'ha focalitzat l'exemple de les Corts perquè permet entendre l'evolució històrica cap a l'estat constitucional i democràtic que hem construït en els darrers temps i llançar-lo per a comprendre l'actual Unió Europea. No podem parlar d'Europa si no som capaços de reconstruir la història europea, que perviu i es custodia als arxius. Per a projectar-nos cap a un futur comú, ens cal el coneixement atresorat en cada llibre, registre, pergamí i paper. L'arxiu de la Corona d'Aragó té les seves portes obertes per tothom.